Balaguer ha celebrat aquest dissabte el tradicional esmorzar popular de Festa Major a la plaça del Mercadal, davant la Casa de la Paeria, coincidint amb el mercat setmanal. Amb el nom de Si vols esmorzar bé, vine a Balaguer, és un esmorzar obert a tothom, tant de gent de Balaguer com de fora, segons destaca la tècnica de festes de la Paeria Antonieta Martínez, que ha explicat que en total s'han repartit 2.500 racions. I el que fem és repartir en els diferents forners de Balaguer i el fem un tast de tota aquesta riquesa gastronòmica de la qual gaudim. Això també ho fem per trencar aquesta dita, no?, que deien si vas a Balaguer doncs esmorza primer, doncs no, balaguerins i balagueres i vilatans. I també comarcans, si vols esmorzar bé, vine a Balaguer. L'esmorzar ha estat amenitzat pel grup Els Taverners de Ponent, que també ha fet una cercavila pels carrers del centre històric. Seguidament han començat activitats infantils amb cucanyes i jocs tradicionals a càrrec dels grups d'esplai de Balaguer a la plaça dels Contes d'Urgell. Posteriorment s'ha inaugurat una exposició de bonsais a càrrec del Club Bonsai Balaguer a la sala d'exposicions Estudi 76 de la Casa de la Paeria. L'exposició ha estat visitada per la paera en cap de Balaguer, Lorena González, que ha rebut un obsequi del club. L'exposició es pot visitar fins diumenge al migdia. També aquest dissabte al matí s'ha disputat a la sala polivalent del casal La Pallavacara el torneig d'escacs Memorial Pijuan, Fundació Estel, oberta a escolars de Balaguer i jugadors del Club Escacs Balaguer. L'entrega de premis dels guanyadors s'ha fet a la sala d'actes de l'Ajuntament. De cara a la tarda d'aquest dissabte destaca el seguici festiu, que oferirà els balls propis de la imatgeria festiva i balls tradicionals de la ciutat. En l'apartat musical, la cobla i orquestra Meravella va ser la protagonista de la jornada de divendres, amb una ballada de sardanes al matí i a la tarda el concert i ball a l'Embelat. També aquest divendres hi va haver l'actuació del grup Tributo 2 Plis al mateix pavelló i del grup de versions XXL. Aquest dissabte a l'Embelat es farà el ball de la gent gran amb el grup Madison i una festa dels 80. Pel que fa a l'opció d'oci nocturn, es complementa amb la carpa jove situada just davant del pavelló Impaxa, que ha programat concerts i DJs amb una gran afluència de públic. Aquest divendres va comptar amb l'actuació dels Tallets, que van omplir la carpa, i aquest dissabte serà el torn de l'actuació dels Catarres. De cara a diumenge, destaca la cursa del Sant Crist, el concurs de colles sardanistes Ciutat de Balaguer i el Castell de Focs, que tancarà els actes de Festa Major.